Benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres a Toni Navarro, alcalde de Camarles. Benvingut. Gràcies. Què tal? Molt bé. Bé, Toni, per segon any consecutiu, no?, de les municipals, la llista més votada, Esquerra, i per fi, no?, alcalde de Camarles. Com gràcies. Se sent això? Gràcies a un pacte. Sí, sí, ens faltava un regidor, llavors, bueno, hem tingut la sort de poder col·laborar, col·laborarem aquests anys amb la veu del poble, que es van a vindre a pactar nosaltres de manera molt col·loquial i estem molt contents. Expliquem, però, aquest pacte, no?, perquè sembla que va haver-hi cert rebombori, no podríem dir, perquè sí. Anàveu a pactar primer amb Junts, no?, sembla que la FIC també anava a reeditar l'acord amb Junts, no?, amb Sandra Zaragoza, i finalment vau fer valtros l'acord. Explica'ns una miqueta com va anar aquesta situació. Bueno, t'ho faré a grans trets. Primer, nostra intenció sempre va ser pactar amb Junts per Catalunya. De fet, vam iniciar les converses amb l'alcaldessa, amb Sandra Zaragoza. Vam tindre dos o tres reunions bastant extenses, però no acabàvem de definir, no? Llavors vaig decidir, amb l'experiència que teníem anterior, de que, esperant, vam pactar llavors el PSC i PDeCAT, vam decidir entrar en converses també en la veu del poble, que era antic PSC, diguéssim, bueno, molt renovat, el cap de llista era el mateix, però bueno, molt renovat. I la sorpresa va ser que a la primera trucada telefònica ens vam entendre, vam veure una intenció per part d'ells d'entrar en conversa amb nosaltres i bueno, va anar tot molt ràpid. Amb dos reunions ens vam aclarir i ja vam signar un pacte de col·laboració i aquí estem. O sigui, vosaltres teníeu gairebé ja l'acord fet, no?, amb Junts? Sí, pràcticament sí. El que passa que, bueno, Sandra Zaragoza, que era el que portava el pes de les converses, va dir que s'ho tenia que pensar, llavors bueno, ja portàvem massa dies pensant i bueno, no vaig veure una intenció definida. I com sabia també que ella m'ho havia dit, no és que s'amaguessa, que tenia converses en la veu del poble, tenien molt avançades, doncs vaig pensar que no ens passa com fa 4 anys i ens quedem al marge de tot, dic que hem d'agafar la iniciativa i així ho vaig fer. I bé, i com s'espera que sigui aquest mandat amb la FIC? Perquè vosaltres governareu el primer, segon i quart any, i el tercer any serà l'alcalde. Sí, és opcional que la puguin pactar o no, és una cosa que queda en l'aire segons com vagin les coses. Bueno, de moment, en 20 dies que portem de relacions, supercontents, molt contents de la relació. Col·laborem molt i sense calguer posar unes bases, no? O sigui, surt tot molt fluid i estem treballant molt, molt a gust. En aquest sentit, no? Esquerra i la veu del poble, però que abans havia sigut socialistes, en aquest sentit, hi ha hagut alguna problemàtica amb el partit d'Esquerra? No, ni un. De fet, alguns, la veu del poble és una força molt transversal, i hi ha gent que és independentista, hi ha gent que no, hi ha gent que està a favor del procés, i bueno, tot se conjuga bastant bé, i en altres ja hem dit que no tenen cap problema, inclús ens ajuden en algunes coses, tema de procés. Perfecte. I en el sentit del grup de l'oposició, no?, de Junts, perquè tenim en compte que Sandra Zaragoza, no?, és una oposició forta, perquè exalcaldessa de Camarles, expresidenta també del Consell Comarcal del Baix Ebre, com esperes que sigui bueno, aquesta oposició? Amb Sandra sempre hem tingut bones relacions, de fet jo vaig estar amb ella col·laborant amb l'oposició, també quan governava el PSC en Joan Curto, i bueno, crec que no tenen cap problema. Bueno, faran oposició, evidentment, però bueno, tampoc. El meu tarannà és molt dialogant. En aquest sentit, quina relació hi ha entre Esquerra i Junts? A nivell local? Local i nacional. A nivell local és bastant cordial, vull dir, no hi ha cap problema. I a nivell nacional, doncs, bueno, són coses que estem veient coses que jo les tinc clares, que no us vull dir que hi, però estan sortint. Quines coses no es poden explicar? Bueno, sempre he vist que Junts, PDeCAT, juguen a dos cares, no? O sigui, es van tindre que adaptar al tema del procés perquè les coses venien, la gent empenyava i es van enganxar al tren, però no els he vist mai una sinceritat ferma de tirar-ho avant més aviat. Tirar avant la independència, entenc. Sí, si s'ha de fer es fa, però si, jo sempre he cregut que si l'Estat oferigués un pacte a mitges, signarien, una pressió personal, a nivell
de cúpula ja no sé com, més o menys suposo que estan igual, però no vull entrar a opinar. Cap problema. Bé, anem a parlar una miqueta de Camarles ara. Molt a veure, bé. Explica'ns una miqueta en aquest mandat quins futurs projectes portarà al poble. Bueno, els projectes ja són més que res per a que el poble es desenvolupi, no? I llavors pues, analitzes, no? Turísticament estem molt mancats, s'ha de desbloquejar tot el tema turístic. És un camp que podem tenir molt de recorregut. Estem en una zona privilegiada, prop de la platja, estem a 5 quilòmetres de l'Ampolla. Tenim el port, tenim Tortosa, tenim tot el que és el delta, i llavors és una zona molt tranquil·la i tenim, el turisme, recorregut. No? I ara el que ens signa tant és que molts de temes turístics estan bloquejats, no? Tema cases rurals, restauració, en tenim alguns preus a petita escala, tenim un centre d'interpretació que té un potencial fantàstic però està infrautilitzat. I, bueno, turísticament és el primer que tocarem. Després tenim la part industrial, tenim un polígono amb moltes possibilitats. Ara tenim una empresa que és Citècnia, que s'està acabant d'instal·lar, que crec que portarà a la zona uns 70 llocs de treball. I, bueno, hi ha moltes naus que s'estan llogant, que estaven, no estaven utilitzades i s'estan llogant. I, bueno, tenim un viver de preses molt actiu, depèn del Consell Comarcal, en soc el president, i bueno, ajuda molt el que són empreses a fer conèixer la zona, els nous empresaris, els ajuda a tirar avant. I què més? En, pues, en agricultura pues, ja ho veus, no plou. No plou, l'arròs s'ha estancat també, el pagès està rebent preus de fa 30 anys, els costos pugen, el preu no puja i els marges de benefici són molt petits. En agricultura pues, intentarem per almenys promocionar els productes de la zona i les noves empreses com són el tema del cultiu ecològic, que tenim una empresa molt forta a Camarles que es diu l'Horta de Carme, pues, intentar ajudar-los el que sigui i les que puguen sortir. Ajudar. Parlant d'empresa i agricultura, no? Aquesta manca de pluja, parlem també d'un tema, no? que ha estat molt sonat i és de la cooperativa oliverera del Baix Ebre, que va rebre aquesta ordre d'embargament. Com a secretari, parlem una miqueta d'aquesta situació, no? D'aquest revolt que va haver-hi exactament. El revolt, bueno, el revolt ve donat perquè, pues, bueno, el que t'he dit abans, no? La cooperativa té una infraestructura molt gran, se va crear una cooperativa en tres línies de producció per abastir el triple del que estem fent. La cooperativa necessita per a mantenir-se que entren un milió i pico de quilos a l'any per a mantenir una mica de manera boiant el que és la despesa. I com no plou, doncs portem tres anys seguits, enguany serà el quart, que entren 300.000 quilos d'olives de mitja. Amb això doncs, anem justos, és molt normal. Llavors, però, bueno, també el que vam fer quan vèiem que això venia, vam tancar la caixa rural que teníem, la vam liquidar, vam fer una aportació de capital dels socis per a poder-ho fer. Hem reduït les despeses de personal a mínim. Això teníem un gerent i ja no el tenim. Llavors tenim dos empleats a mitja jornada, més el manteniment, que el manteniment no és problema perquè es paga sol. I aquests dos empleats a mitja jornada doncs, fan el que poden. Han d'atendre la botiga, han d'envasar, han d'atendre el públic, han de fer les declaracions de l'atum que diem, etc. Llavors, bueno, tenim una mica els comptes endarrerits. Ara hem buscat l'ajuda d'un auditor, el Boada, que sempre ens ha portat allà el tema, i aquest senyor pues, ens està ajudant bastant. I esperem enguany tancar aviat el 2018 i això ens desbloquejarà moltes situacions en Hacienda, per exemple. Hacienda ara ens reclama 100.000 euros d'IVA, que de fet ens els ha de retornar. Hem anat a parlar amb ells i ens han dit bueno, que sí, que estan, és correcte, que tindrem una devolució, però ara volen cobrar. I clar, justos no els tenim. Llavors, Hacienda el que ha fet és un embarg preventiu, esperar que se solucioni el tema. Si no plou, potser, possiblement enguany s'engravarà, i si l'any que ve no plou, doncs, s'agravarà encara més. Llavors l'únic que podrem fer és no tancar, però oferir només el servici mínim, com és el maquillatge que es diu, que el soci, són tots socis, 400 i pico de socis que són petits propietaris, la majoria,
el que farem serà pues, moldre les olives per fer oli, molt sofanoli propi, i el resto l'anem venent, o sigui, el servei mínim per atendre el soci, i a veure si podem aguantar així. Una altra opció que tenim és refinançar el deute, de manera que el tenim al corrent, el deute amb els bancs, però refinançar-lo de tal manera que anem sent més desogats. No pagar tant cada mes, estem pagant sobre els 6.000 euros mensuals, si no recordo malament, i bueno, no plou. Esperem que plogui, no? Si no plou i no hi ha collita, doncs la cooperativa només se basa amb l'oli, bueno, comprem alguna de garrofes, molt poquet, i ametlles, però el fort és l'oli, i bueno, totes les cooperatives estem igual. De fet, han tancat molins de la zona ja per falta de producció. És un problema molt, molt greu. Un problema que suposo que des del municipi també, no?, s'intentarà... No, nosaltres sí, però bueno, l'anterior legislatura, pues, al contrari, no va ajudar gaire. No es va posar al costat de l'entitat, com va fer, per exemple, l'Aldea, quan va tindre problemes la cooperativa de l'Aldea. El municipi es va posar al costat de la cooperativa ajudant el que podia, que no hem tingut aquest recolzament. Ara, com a alcalde, suposo que... I tant. Suposo que sí, no? Faltaria més. Parlem una miqueta també de les festes majors, no?, de Camarles, que ja arriben, no?, del 19 al 27 de juliol, no?, si no m'equivoco. Exacte. Amb algun, no?, dels esdeveniments, com per exemple el concert d'Andy Lucas. Parlem-ne una miqueta d'aquesta programació, no?, perquè és programació de l'anterior govern. Sí, això ens ho hem trobat heretat de l'anterior legislatura. Andy Lucas, però bueno, esperem que tingui èxit. Nosaltres, naturalment, respectarem el contracte que va signar l'anterior consistori i bueno, intentarem que no sigui deficitari. Sabem que es va demanar una subvenció a la Diputació plantejant-ho com un tema cultural. La Diputació s'ho va mirar de reull, van dir que això de cultural no se sostenia. Bueno, per no dir que no ens han donat una subvenció d'uns 2.000 euros, però la resta l'haurem d'assumir bé amb com va la venda de localitats. De moment està molt baixa, esperem que es revertisca aquesta situació, a menys que poguéssim cobrir les despeses. En aquest sentit, vols dir que si tu haguessis estat governant no haguessis contractat Andy Lucas? Bueno, jo ni els conec. Bueno, així de nombrar, però ni més hagués ocorrit. Parlem una miqueta de les altres activitats que oferirà les festes majors. Bueno, el mateix que t'he dit amb Andy Lucas, normalment estàvem programades, perquè clar, es contracten amb molt de temps d'antelació. Dins del que ha programat i contractat, doncs intentarem innovar i fer algunes coses per afavorir la participació de la gent, que alguns dels actes que es fan doncs, no tenen gaire participació. La nostra idea és que ens servisqui d'experiència enguany i per tenir abans un any per treballar i de cara a l'any que ve mirar què es pot modificar, què es pot suprimir, a què ens podem adaptar, de manera que ens adaptem la festa als gustos de la gent. No, no podem fer actes que tota la vida s'han fet perquè és tradicional i que no tinguem participació i gastar diners perquè sí. Tenim en compte que tenim dos pobles, tenim Lligallo del Gànguil i Camarles, bueno, Lligallo del Gànguil, Lligallo del Roig i Camarles, i fem dues festes majors. Els Lligallos ja va començar, no? Va ser una mica l'inici d'estiu, no? Ho hem fet, són 7 o 8 dies de festa, Camarles 7 o 8 dies de festa, el pressupost és brutal, si ho comptes bé, jo calculo que estirem sobre els 200.000 euros, i això per a un poble de 3.500 habitants arriba a un punt que és insostenible. Haurem de plantejar també modificar això. En aquest sentit, la regidoria de festa, si no vaig equivocada, la porta la FIC? No. La porteu vosaltres? La porta Esquerra, sí. La porta el regidor Estanis Martínez, ajudat per la regidora de Montsegonet, que és la de promoció econòmica i comunicació. Estan treballant molt bé, tenen molt bons col·laboradors. També ens hem trobat a última hora que la que tenia l'anterior comissió de festes es va dimitir en bloc. I ens vam trobar una miqueta de què fem, no? Bueno, gent en som, però bueno, el que hem fet és intentem muntar una altra comissió de festa, gent jove i gent... una cosa equilibrada, ho hem aconseguit, tenim de voluntaris, massa i tot, que per coordinar-los tampoc és gaire bo, perquè costa molt, més val 7 o 8 persones, però bueno, no hem dit a ningú que no, tothom vol col·laborar, ho farem. La comissió de vots també va dimitir la presidenta i la secretària, em sembla que era. També l'hem tingut que reestructurar, sort que no hem tingut que els que van quedar estaven disposats a tirar avant, però bueno, hem sortit. A Lligallo ha anat molt bé, la participació ha sigut
molt agradable, molta gent a tots els actes, molt bé, molt bé. Bueno, nous reptes que haureu d'anar agafant durant aquest mandat. Doncs bé, Toni. Sortir d'aquí i aviam què passa. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I fins aquí l'entrevista d'avui amb l'alcalde de Camarles, Toni Navarro.